Pobla. És la presentació del nou programa que emet la televisió local. Davant els que han estat els seus protagonistes, els alumnes de les escoles, dilluns es projectava a la Casa de la Cultura el primer capítol de Borumballa. L'acte de presentació l'han fet les periodistes Joana Xilet i Teresa Pitarch. Per a la gravació del programa s'han fet entrevistes a 150 xiquets i xiquetes des de tercer a cinquè de primària de 6 col·legis de la Pobla. Per a tots ells s'ha tingut un reconeixement. La regidora de Cultura i la d'Educació han lliurat a cada participant un diploma d'agraïment. Borumballa és un programa cultural i entretingut que vol despertar la curiositat dels alumnes. Des que es proposa la idea als centres, estos s'han volcat i han mostrat un gran interès en participar. Ara, els directors estan satisfeits del resultat. A mi m'ha paregut una bona iniciativa. La veritat, he vist un programa divertit, els xiquets els ha motivat moltíssim i la veritat és que el primer capítol ha estat divertit. M'ha paregut una bona iniciativa. A mi m'ha agradat molt perquè resulta que és reprendre aquelles coses que s'havien oblidat en una població, perquè ara, clar, molt de tractor, però la gent, el que és llaurar o llaurar, pues no ho sabia. I aleshores és reprendre paraules de la vida quotidiana d'un poble, sobretot. Entonces, m'ha paregut una idea genial. Tant això com paraules, per exemple, relacionades en el poble, o sea, coses locals que els xiquets tenen que conèixer i on tenen allí una cultura innata, per tant és una cosa molt interessant, m'ha encantat. Ells estaven encantats i la veritat és que el resultat ha sigut xulíssim, xulíssim. Va ser un programa realment que tindrà molta seguida, jo penso, entre els xiquets, que són els participants i les famílies. A mi el programa em pareix molt interessant perquè penso que és una forma d'atendre a la població infantil, perquè avui els xiquets ja de vegades veuen programes que no són massa adients per a ell. I això és una poca cultural i després es pot crear la curiositat de veure aquesta paraula que no han sabut i comentar entre ells. Jo penso que és un acert el programa. L'objectiu és que els nostres xiquets coneguen d'una forma molt divertida quina és la nostra cultura i quin és el nostre patrimoni. La veritat que hem vist que és molt divertit i ells, pues, clar, fent servir la seva creativitat i la seva imaginació, pues, s'han après durant aquests capítols que hem pogut veure, pues, s'han après moltíssim. En Borumballa, els alumnes dels col·legis expliquen conceptes de tecnologia, del camp, de llocs de la Pobla com la Manguilla, la Casa Gran o què és l'Ajuntament. Este programa es pot veure a la televisió local junt a les emissions de Dijous Notícies. Cortar-se.